Jes, prave. Rulmoviĝis la tombŝtono, kaj en lumnubo restariĝas mi. Memoro kaj deziro tie ĉi min akompanas ankaŭ kvazaŭ sprono. És La passió, un poema en esperanto que ha guanyat un concurs mundial a Corea, l'ha escrit el filòleg de la UIP, Nicolau Dols. En el concurs hi varen participar 31 obres de 15 autors de 10 països. No és un poema religiós, no és un poema sobre la vida de Crist, és un poema que aprofita els símbols de la passió, mort i resurrecció per narrar una història concreta i, efectivament, com que es tracta d'un poema, en tocs de lirisme importants. A les Balears hi ha una vintena de persones que parlen l'idioma. En els darrers anys s'ha popularitzat més a través d'internet i d'una aplicació que ens diu a quants metres està una persona que parla l'idioma. Aquí a Mallorca he fet servir l'aplicació, he detectat alguns turistes que passaven i eren esperantistes, però el més important és que els esperantistes locals també la tenim i sabem més o menys a quina distància estem un dels altres. Ha sobreviscut 120 anys, dues guerres mundials i múltiples persecucions arreu del món. Això sí, l'esperanto segueix ben viu.